Anem a visitar el Pailabot Santa Eulàlia. Som-hi! A l'època inicial, com a Carmen Flores, li van posar el sobrenom del Xulo, fins que el 97 el Museu Marítim el va adquirir, el va restaurar original i el va anomenar Santa Eulàlia com la patrona de Barcelona. Nosaltres som l'embarcació que porta els Reis Mags cada any a Barcelona. Aquesta és una embarcació històrica amb més de 100 anys a la mà. Doncs aquí tenim el que es diu el piano, que és on va tot el sistema de politxes per moure la pala al timó. Baixa un cap, aquí dins va parar unes politxes i torna fins a l'eix que baixa la pala i des d'aquí movem la pala al timó. I tenim la sort de poder-la visitar al Port de Barcelona. Ara mateix estem al Castell de Pro. A l'estiu del 2024, anant a Balears, vam enganxar una dana on ens vam trobar monades de 4 metres, 4 metres i mig, i això ho aguanta perfectament. Podem dur una velocitat de creuer de 7 nusos, tot i que a vegades amb una bona empopada podem arribar als 10 nusos. El Museu Marítim de Barcelona i la seva tripulació treballen per conservar aquesta embarcació. Us recomano que el visiteu perquè no tindreu gaires oportunitats de visitar una embarcació com aquesta, un viatge a la història marinera.